El millor gol de la nit va ser aquest de Toni Pérez, que remata entre les cames i d'esquena a la porteria de David Arellano. Josep Lamas va transformar el segon per als gallecs i Gerard Vergés, de penal, donava esperances als locals abans del descans. Ja a la segona part, però, de nou Toni Pérez i Lucas Ordóñez van rematar la feina.